Hola, amics i amigues. Avui dediquem el dia a esta casa a les manualitats, concretament a dissenyar mascaretes, perquè he vist molta gent que a la seva casa està contribuint a aturar esta pandèmia. Nosaltres també volem fer-ho. No és així, xics? Sí. Molt bé, estan supermotivats a fer manualitats. Per exemple, si vos heu quedat sense mascaretes, les podeu fabricar amb bolquers. El bolquer serveix i protegeix. Podeu personalitzar, també. Mira, que la vida que he pensat jo, que en la de bolquers que t'ha canviat jo, fill, que acabaria posant-te un en la cara. Per a la següent mascareta necessitaríem tovalloletes de torcar la pols i cordell. No sé si és per algú. Les heu d'anar doblant, així, com si fora un palmito, i ara ja és col·locar-ho. Mira, això no porta un nuc. Però és una demostració, fill, no cal ser tan perfeccionista. Papà, me poses un nuc. Un tema del que no s'està parlant és de com fabricar-se guants, perquè els guants s'han esgotat. Mira. Està superguai, superprotegit. Ja podien estornudar-te en la cara que no te passaria res. No, però no m'estornudes tu. Les bosses de la fruteria, que també en plan manopla per a baixar al carrer. I si teniu globus, mireu que bé, amb els globus, amb les bufes, ja n'he fet uns guants. Veieu? És perfecte, perquè ara, per agafar les coses, aquesta casa ja està infectada, o bé per exemple, ai, creu, un infectat! A esta casa estem molt ocupats. De fet, estem treballant també en alguns prototipos de sistemes de protecció i autodefensa. Mireu-ho. Bé, el primer prototip, com podeu veure, és una motxilla que té un braç de defensa per si un infectat s'acosta al xiquet, este braç se dispara, per tant, fent retrocedir a l'infectat, i al mateix temps la motxilla propulsa un plàstic que cobriria el xiquet per a evitar la tos del contaminat. La motxilla s'activa només tirant el xiquet d'este cordell de color taronja. D'acord, Rafi, per la demostració? Molt bé. Atenció! Però... Bé, llançament! Tira el plàstic! I, efectivament, així és com funciona. El xurro haguera fet que se mantinguera la distància de seguretat i, a banda, el plàstic protegiria el xiquet. També és veritat que el xiquet està entrenat per a ficar-se dins del plàstic per si la motxilla falla. Molt bé, fill! Fill, ho estem molt bé, molt bé, molt bé. Bé, amics, fins així esta primera part d'invents casolans per a defensar-nos del coronavirus. Demà, continuació d'este vídeo, amb més invents fantàstics. I atenció, perquè n'he preparat un per a la meva dona, que ella està encantadíssima, no sé per què. Cuideu-vos. Fins demà.